Vols guanyar dues entrades per passar un dia inoblidable al Parc d'Atraccions Tibidabo? Participa al concurs Expo Renova Joguines. És molt fàcil. Volem seguir fent créixer la primera exposició virtual de joguines fetes a casa. Crea una joguina aprofitant materials que tinguis a casa. Grava un vídeo o fes-li una foto i penja-la al teu mur d'Instagram. Afegeix el hashtag #ExpoRenovaJoguines. Així de simple. Consulta les bases i terminis del concurs a la descripció d'aquest vídeo. Reutilitzar materials que tenim a casa per jugar és una forma de prevenció de residus. Perquè el millor residu és el que no generem.